podcast, com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i també de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. I en aquest Com Podcast, com bé ja sabreu, queden poquets dies per a que se celebri la Tarra Coge els Reis, la cursa dels metges de Tarragona que organitzem des del Col·legi de Metges i que enguany arriba a la seva segona edició. Es tracta, com segur que ja haureu vist pel web, d'un esdeveniment solidari on tot el que es recapta es destina a una entitat. I en aquesta edició, aquesta segona edició de la Tarra Coge els Reis, a tot es destinarà a la Fundació Miquel Valls, una entitat dedicada, en aquest cas, a millorar la qualitat de vida de les persones afectades d'ELA i també els seus familiars. I per parlar-nos d'aquesta fundació, en què consisteix, tots els detalls sobre la vida i com s'organitza la Fundació Miquel Valls, tenim amb nosaltres a la seva portaveu, en aquest cas, l'Anna Rigola. Anna, benvinguda. Moltes gràcies, Albert. Doncs anem per parts, comencem. Explica'ns, potser tu, que realment ets qui millor coneix aquesta fundació, en detall en què consisteix i què és la Fundació Catalana de la Miquel Valls. La Fundació Catalana de la Miquel Valls neix el 2005 i el que vol la Fundació com a objectiu principal és acompanyar les persones afectades d'ELA, que sàpiguen que tenen una persona o una entitat al darrere que els podrà ajudar en qualsevol moment de la malaltia, que no se sentin sols, que estiguin sempre acompanyats i que, a més, sigui una entitat que està lluitant pels seus drets i les seves necessitats. Quin equip humà hi ha darrere d'aquesta Fundació Catalana de la Miquel Valls? L'equip humà de la Fundació és un equip social. La Fundació neix de mans del seu fundador, el president de la Fundació, que és fill d'un afectat d'ELA. Miquel Valls, la Fundació es diu Miquel Valls perquè Miquel Valls va ser un afectat d'ELA dels anys 70. I la família Valls, al cap d'uns anys, va voler que cap família se sentís sola, que és el que explicava una mica abans, i ho va voler fer a través de professionals molt socials, que estiguessin en el dia a dia. És a dir, treballadores socials, terapeutes, psicòlogues... I a partir de tots aquests perfils professionals, el que fem des de la Fundació és atendre les necessitats més socials, tant en els domicilis de les persones afectades a tot Catalunya, com a diferents unitats especialitzades de la malaltia, com poden ser la de l'Hospital de Bellvitge, la de l'Hospital del Mar, la de l'Hospital de Sant Pau. A més, des de la Fundació també proporcionem tot el que són materials tècnics que requereix la malaltia. La malaltia, al cap i a la fi, és una malaltia que evoluciona molt ràpidament i fa que hi hagi una discapacitat cada cop més progressiva i es necessiten cadires de rodes, grues, llits... I d'aquesta manera nosaltres tenim un banc de productes de suport amb més de 2.500 materials i els hi cedim a les persones en el moment que el necessiten i els expliquem també com l'han de fer servir perquè, per exemple, els cuidadors el puguin fer servir una grua sense fer-se mal ells, també. No? I la Fundació, bàsicament, els professionals el que fem és estar en el dia a dia, en el costat de les persones afectades d'ELA. La Fundació, com tu bé deies, treballa en diverses vessants i una d'elles que és força important és la sensibilització i també la difusió d'aquesta malaltia, del que comporta aquesta malaltia, ja no només pels malalts, sinó també pels familiars que conviuen amb malalts d'ELA, oi? Sí, nosaltres som l'única entitat a Catalunya que atén directament les persones afectades d'ELA i tot el que és saber què és la malaltia ajuda les mateixes persones afectades d'ELA, ja que és una malaltia que és una malaltia molt discapacitant, com et deia, i és una malaltia que es queda molt a casa, no? I la sensibilització i la visibilització de la ELA el que fa és recolzar una mica tant a les persones afectades com en els seus cuidadors, perquè l'ELA no és diagnosticada a una persona, però afecta a tot l'entorn d'aquesta persona. Exacte. Per tant, nosaltres podem dir que hi ha a Catalunya més de 450 persones afectades d'ELA,
però normalment extrapolem a que cada persona té al seu voltant unes 2-3 persones. Clar. Per tant, hi ha molta més gent afectada d'ELA i la visibilitat i la sensibilització és clau, tant per aquesta vessant més de les famílies, però també per tota la part d'investigació, perquè es necessiten molts fons per la part d'investigació per trobar una cura que no té en aquest moment. Mm. Com a qualsevol organització, vosaltres també depeneu i és necessària la figura del voluntari. Quina mena de voluntariat es pot fer dins d'aquesta Fundació Catalana de la Miquel Valls? Mira, nosaltres, els voluntaris de la Fundació, tenim un petit equip de voluntariat, però que fan moltes coses quan poden. El que fem des de la Fundació a la part de voluntariat és un acompanyament més de... Si una família o una persona afectada d'ELA requereix que hi vagi una persona perquè tingui un respir al cuidador o perquè té ganes de parlar o així, doncs fem una crida de voluntariat per si algun d'aquests voluntaris vol anar a domicili simplement a fer un acompanyament. No és un voluntariat de feina, sinó que és simplement estar allà. I perquè creiem que és molt important tota aquesta part d'acompanyament, no només professional, que és el que donem a la Fundació, sinó també més, doncs, més lúdic i més de tu a tu, d'estar parlant una estona. Mm. També, a més, tenim un voluntariat en els hospitals, tenim unes voluntàries que ajuden en la mateixa unitat especialitzada d'ELA, per exemple, l'Hospital de Bellvitge, i al cap i a la fi també tenim voluntaris que ens ajuden a les iniciatives solidàries o que amb la seva feina també fan de voluntaris com poden ser advocats o gestors, que al cap i a la fi, doncs, des de la Fundació els hi podem consultar coses i d'aquesta manera doncs, fan un quid pro quo. Anna, si algú que ens està escoltant ara decideix donar-vos un cop de mà, potser en aquesta vessant més humana, no tan tècnica / professional, com hauria de fer? On s'hauria d'adreçar o quines són les vies per poder-se comunicar amb vosaltres i dir, ei, voldria donar-vos un cop de mà o m'agradaria poder ser voluntari d'aquesta fundació? Com ho han de fer? Poden entrar a la pàgina web, que és fundaciomiquelvalls.org, a l'apartat de contactes, i escriure'ns doncs, en què li agradaria ajudar, i ens posarem al cap de molt poc en contacte amb ell, o també ens poden trucar directament a la Fundació, al telèfon, que és el 93-766-5969, i estarem encantats de que ens expliqui com pot ajudar, i segur que trobem alguna manera de que ens pugui ajudar, sí. Anna, esteu per tota Catalunya, entenc, tot i que la base la teniu més cap a la zona de Barcelona, em sembla que era Calella, pot ser, o no? Sí, la seu principal és a Calella, ja que la família Valls, que és qui va fundar l'entitat, és de Calella, i la seu és allà. L'únic que, com que nosaltres fem tota l'atenció directament a domicili i en els hospitals, no són ni les famílies ni els afectats que han de venir a Calella, sinó que som nosaltres, els professionals, que es desplacen directament en els seus domicilis. Val. Comentàvem que tot aquest podcast i la idea aquesta de poder parlar una miqueta de la Fundació Catalana de la Miquel Valls neix perquè tot el que recapti de la Terra Coge els Reis en la seva segona edició es donarà íntegrament en aquesta fundació. Què suposa per vosaltres poder rebre donacions com, per exemple, de la Terra Coge els Reis, però de ben segur que d'altres entitats o organismes també us ajuden? Què suposa per la fundació poder rebre aquestes ajudes de forma puntual o, si això ho desconec, de forma periòdica en teniu? Sí, qui vulgui fer una donació de forma puntual, també a la pàgina web hi ha l'apartat de fes un donatiu, però també es poden fer donatius periòdics, mensuals, semestrals, que també en aquella part hi ha l'opció, això sí. Com ens ajuda? Ens ajuda molt, perquè el 80% dels ingressos de la Fundació són privats. Només un 20% del que entra per ajudar les persones afectades d'ELA ve dels estaments públics, a partir de subvencions, la majoria. Per tant, tot el 80% del pressupost de la Fundació, que és quasi d'un milió d'euros, ve d'entitats privades, d'altres fundacions, d'esdeveniments com pot ser la cursa. És a dir, sense aquests esdeveniments i aquesta part privada, la Fundació no podria fer ni la meitat del que fa.
És interessant, doncs, que iniciatives com la de Tarracó puguin donar un cop de mà i siguin un gran més de sorra per fundacions com la vostra. Parlaves també que la fundació parla molt de la sensibilització i la visibilització d'aquesta malaltia, però també de la investigació. Si anem potser a una part, a una vessant més tècnica, en quin moment es troba el tema de la investigació d'aquesta malaltia? Creus que tard o d'hora, més aviat d'hora que no pas tard, es podria trobar alguna cura per aquests malalts, Adela? Nosaltres esperem que sí i creiem que en algun moment, potser més que una cura, el que trobarem abans és algun fàrmac que faci que la malaltia sigui crònica o que allargui molt l'esperança de vida, ja que la ELA, l'esperança de vida, és aproximadament entre 3 a 5 anys des del moment del diagnòstic. Per tant, trobar un medicament o trobar algun fàrmac en què allargui l'esperança de vida i es converteixi en una malaltia crònica ja seria un triomf. I nosaltres sempre diem que ens volem quedar sense feina. Per tant, per nosaltres la part de la investigació és molt important, tot i que la part d'investigació es fa a les instituts d'investigació i a les unitats d'ELA. La investigació, què passa? Que la ELA és una malaltia esporàdica, el 90% dels casos no sabem d'on ve, només és entre un 5 i un 10 és hereditari. Per tant, no sabem res de la malaltia des d'abans del diagnòstic. I tot el que és d'on ve la malaltia no ho tenim clar, per tant s'està investigant molt també en aquest aspecte, a la base. Què passa? No, de moment les investigacions no estan trobant el que realment volem, però l'important és que s'estan fent moltíssimes investigacions. Se n'haurien de fer més i hauria d'haver-hi més recursos, sí, però avui en dia s'estan fent moltes investigacions i qualsevol investigació, encara que no acabi bé, és a dir, que si és un fàrmac o el que doncs no ha millorat l'esperança de vida o no ha millorat el que es volia millorar d'aquest fàrmac, sempre tenim informació. Per tant, la investigació ha de continuar, s'ha de fer i se n'està fent molta. Per tant, esperem que no, en un futur no molt llunyà, tinguem notícies i tinguem bones notícies. Ara no fa molt, es veia també per tots els mitjans de comunicació com un dels màxims exponents, no?, de l'ELA, en aquest cas, en Juan Carlos Lunzué, parlava sobre el tema de la no aprovació de moment d'aquesta llei de l'ELA. Què suposa per als pacients que aquesta llei de moment no s'hagi tirat endavant malgrat hi hagi hagut aquestes iniciatives de voler-les aprovar? Què li suposa al pacient? Clar, aquesta llei ELA el que hagués ajudat, sobretot, és equilibrar tots els serveis que dona l'Estat a tot Espanya. Per què? Perquè la part de salut, les competències estan transferides. És a dir, cada comunitat autònoma gestiona les ajudes que vol a nivell de salut i de benestar. I què passa? Que les comunitats autònomes és molt diferent les ajudes que poden haver-hi a Catalunya que hi pot haver-hi a Galícia. El que hagués fet aquesta llei, i esperem que ho faci en un futur no molt llunyà, és equilibrar tot el que necessita realment una persona d'ELA, que és una unitat multidisciplinària, que s'acceleri tota la part de la llei de dependència, que hi hagi un fisioterapeuta i un logopeda a domicili, que hi hagi altres serveis a domicili. Val? Tot això és el que hi ha dintre la llei ELA. Què passa? Que les comunitats autònomes, hi ha comunitats autònomes que tots aquests serveis ja els donen. Aquí a Catalunya, per exemple, el que ajudarà la llei ELA és en tota la part de cuidadors. Cuidadors 24 hores, que és molt, molt important, sobretot per la gent més vulnerable. I cuidadors que estiguin formats. És a dir, la llei preveu que hi hagi una partida per persones afectades d'ELA, doncs, que tinguin un cuidador 24 hores o les hores que necessitin. Per què? Perquè si no, són els familiars, són amics o són gent que no pot pagar un cuidador extern. No? Doncs aquesta llei aquí a Catalunya, sobretot, el que haurà ajudat, el que ajudarà és en això, en la part de cuidadors. Perquè tot el que preveu la llei, com el que us he dit, no? Doncs, l'acceleració de la llei de dependència, tota la part de fisioteràpia i logopèdia, tota la part de les unitats multidisciplinars, aquí a Catalunya tot això ja ho tenen. Que es podria millorar? Sí. Però, com a mínim, ja hi és, ja hi ha uns mínims. Que fora de Catalunya, la majoria de comunitats autònomes tot això no ho tenen. Per tant, la llei, per aquí a Catalunya, el que farà és, sobretot, cuidadors 24 hores, que ara mateix és indispensable, perquè una persona que no pot valdre's per si mateix i que no té una xarxa
i és una persona vulnerable que no té recursos econòmics, no es pot pagar un cuidador 24 hores. Clar, perquè és el que parlàvem amb Juan Carlos Muzué, que el vam tenir al febrer al Col·legi de Metges, i era una de les grans reivindicacions el fet de dir jo perquè tinc una situació econòmica que em permet poder tenir una persona que tingui cura a mi, però el gran problema és que potser una persona que no té els mitjans que jo tinc potser disposa d'una hora a la setmana d'un cuidador. El canvi qualitatiu per l'aprovació d'aquesta llei pel pacient seria un canvi brutal en la vida d'ell i dels familiars, oi? Sí, exacte, perquè normalment la majoria de cuidadors principals acaben sent els propis familiars. I clar, i a més són cuidadors que no són cuidadors formats, que també reivindiquem això moltes vegades, no? Que siguin cuidadors formats en la malaltia, perquè la malaltia és molt específica, té moltes coses i hi ha d'haver-hi una formació també, perquè també no pot ser qualsevol cuidador d'una persona afectada d'ELA, sinó que ha de tenir unes nocions. Perdó. No pateixis. Anna, anem acabant aquest podcast, però m'agradaria que poguessis recordar el que comentàvem tot just fa una estoneta per aquelles persones que estiguin interessades en poder donar-vos un cop de mà a la Fundació Catalana de la Miquel Valls. Com poden posar-se en contacte amb vosaltres per ser voluntaris? Doncs entrant a la pàgina web, que és fundaciomiquelvalls.org. També tenim, també ens poden contactar per xarxes socials, Instagram, Twitter, Facebook, que som @fmiquelvalls, o per telèfon, que el telèfon és el 93 766 5969. I a partir d'aquí segur que poden fer alguna cosa per les persones afectades d'ELA, i també doncs, qui vulgui ajudar i estigui per Tarragona, que s'apunti a la cursa. Això és important, també. Anna Rigol, la portaveu de la Fundació Catalana d'ELA. Miquel Valls, moltíssimes gràcies per apropar-nos la realitat de la vostra fundació, la realitat també dels vostres pacients, i esperem que la gent s'animi a formar part d'aquest voluntariat que tots just comentàveu. Moltes gràcies a vosaltres. I com dèiem, podeu ser voluntaris d'aquesta fundació, o també podeu donar un cop de mà si participeu el proper 26 de novembre a la Tàrraco Health Race. Recordeu, un esdeveniment solidari en el que tota la recaptació en aquesta segona edició anirà dedicat, en aquest cas íntegrament, cap a la Fundació Catalana de la Miquel Valls. Moltíssimes gràcies per escoltar-nos i també veure-ho i veure'ns. Ens veiem i també ens escoltem en un proper podcast ben interessant. A reveure!